yo sabría esperar, porque el tiempo no me importa si construyera... Fa unes setmanes era un plató de televisió i avui ja és el hall d'un gran hotel. Desenes de tècnics han participat en la transformació. És l'evolució en càmera ràpida dels preparatius per la nova sèrie d'IB3 Televisió que es diu Hotel Bellavista. Avui ha començat el rodatge i ben aviat serà l'estrena. Sin necesidad de tomar el barco o el avión, solo camino... Amb Hotel Bellavista, IB3 continua apostant fort per la ficció. La sèrie ens transporta a un hotel de l'any 1964 en ple boom turístic. I actuen cares molt conegudes pels espectadors. Hem entrat al set de rodatge i n'hem vist en primícia algunes de les primeres escenes. Així ha començat el rodatge d'Hotel Bellavista, la nova sèrie d'IB3 Televisió. És la nova gran aposta en ficció de la cadena. La sèrie ens du fins a l'any 1964 a un petit hotel mallorquí i en plena eclosió del boom turístic. Un personatge de fora ve i remou tot aquest món que viuen amb l'hotel. És una mica el descobriment dels sueques, els francesos, el turisme, les noves llengües, les noves actituds. I és una sèrie que amb to d'humor i amb to així romàntic intenta representar un temps que la gent d'aquí té molta nostàlgia i li té molt de carinyo. IB3 prepara la sèrie i ho fa amb un gran equip humà i tècnic. Actors com Agnès Llobet, Toni Sastre, Alexandra Palomo, Xavi Frau són qualcuns dels protagonistes. També Edu Farres i Jan Perelló, que avui ja han gravat aquesta primera seqüència. Començarem a veure coses que recordam, coses que hem sentit a dir els nostres pares, els nostres padrins, per exemple, la gent forastera que venia a fer feina, la gent immigrant, que eren els forasters, que aprenien mallorquí, que tenien aquella xerrada en particular. Després també les relacions humanes, que eren molt diferents. Ve de Múrcia, porta 2 anys treballant aquí a l'Hotel Bellavista, però porta... Llavors, el joc que té el personatge és que parla el castellano i a vegades també li posa una miqueta més de mallorquí. Hotel Bellavista és una producció d'IB3 amb la col·laboració del CEF Produccions Audiovisuals. Amb aquesta nova proposta, IB3 demostra el seu compromís per apostar per la ficció. La primera temporada de la sèrie, amb capítols de 50 minuts cadascun, es podrà veure molt prest a IB3 Televisió. Va, ¿necesitas que t'ajudi o què? Pues claro, niña, es que me lo podrías haber avisat abans. No serà vera. Bueno, venga, va.